ubicada al carrer Miquel Pairó, número 47. I no deixem de banda Creu Roja perquè enguany també col·labora amb la campanya que aquesta setmana ha posat en marxa la xarxa de biblioteques públiques de la ciutat. Consisteix en intercanviar llibres per aliments. Porta aliments i, a canvi, s'emporta un llibre. És el funcionament de la nova campanya de la xarxa de biblioteques de l'Hospitalet en col·laboració amb la Creu Roja de la ciutat. Dentro de las bibliotecas no habíamos trabajado nunca, habíamos trabajado con mercado, con entidades, con deportivos, con muchas entidades. Pero las bibliotecas, no sé, porque era un sitio silencioso, un sitio donde viene la gente a estudiar o a leer un libro. Portes aliments i, per tant, ets solidari i cooperes amb les necessitats que té la ciutadania i, a canvi, t'obsequiem amb un llibre. En aquest cas, la cultura és un pretext per aprofitar les pròpies biblioteques, que són un dels equipaments més utilitzats per la ciutadania. I és que més de 100.000 ciutadans tenen el carnet de les biblioteques. És un punt de trobada molt gran que pot fer d'altaveu a la crida que Creu Roja fa per ajudar les persones amb més necessitats. El banc d'aliments té cada vegada més demanda i per això les campanyes tradicionals de Nadal han canviat en els darrers anys. Nosotros hace 3 años ya que, viendo la necesidad de la ciudad en el tema de alimentos, decidimos de no hacer la campaña de la joguina, decidimos que el plato de comida era prioritario a la joguina. Els aliments es poden portar a qualsevol biblioteca de la ciutat fins aquest dissabte.